Una manera de mesurar la baixada del consum i com ens afecta la crisi és amb la brossa. Quan menys comprem, menys consumint i menys residus generem. La crisi econòmica es nota sobretot en la caiguda de les vendes en general. Comprem menys i això es nota en el volum de residus que produïm, que també ha baixat en picat. La fracció de la resta, tot allò que no es pot reciclar encara, ha disminuït un 2,5% respecte a l'any passat. Això són aproximadament 1.500 tones de menys. I això és important també, és un percentatge petit, però és una quantitat gran, perquè 1.500 tones són molts diners. I comptant el cost que paguem per abocar aquestes tones de resta a Collcardús i el cànon que paguem a la Generalitat, i els costos que ens estalviem de recollir menys escombraries, menys resta en aquest cas, això podria suposar un estalvi entre 50.000 i 75.000 euros al cap de l'any. En època de crisi fa de bon estalviar tot això. Un terç de les escombraries que produïm es reciclen. Concretament aquest 2008 el percentatge és del 33,5%. El 2007 vam tancar-lo al 32%. Estem per sobre de la mitjana de Catalunya i del Vallès. A l'octubre totes les fraccions de la recollida selectiva havien pujat. Això vol dir que cada vegada separem més i millor en origen. Així reciclem un 15% més d'envasos, un 8,3% més de vidre, un 4,2% més d'orgànica i de paper un 0,8% més. Segons el regidor, en paper i en orgànica podríem estar tocant sostre. Actualment Terrassa produeix 1,18 quilos d'escombraries per habitant i dia. Al Vallès aquest índex és de 1,34 i a Catalunya d'1,54. Això vol dir que Terrassa recicla més i aboca menys residus. El rebut de la taxa que arriba a totes les llars podria tenir el 2009 una bonificació com l'ha tingut aquest any.